Bon dia! En aquest bloc parlarem de les preposicions com i comà, cap i capà. Els continguts que veurem són els següents. En primer lloc, les preposicions com i comà, de les quals veurem els usos, farem exercicis i comentarem les solucions i, paral·lelament, de les preposicions cap i capà, farem el mateix. Comencem, per tant, amb les preposicions com i comà. En primer lloc, la preposició com té un valor d'expressar la manera i la comparació. Per exemple, fes-ho com pugues o vull ser com Superman, en les quals s'expressa la manera, i frases com no és tan difícil com sembla o el meu nebot ja és tan alt com son pare, s'expressa la comparació. Noteu que teniu la correlació tant com per expressar aquest valor de comparació. La preposició comà és el resultat d'afegir la preposició a la preposició com. Aquesta preposició té un valor comparatiu, igual que, com si fora, per exemple, va obrir uns ulls com a plats o lluitaven com a lleons, i aquesta preposició té un valor també predicatiu equivalent a en qualitat de o en funció de. Per exemple, com a president del jurat declare el premi desert, o tu com a germà major aniràs davant, en qualitat de germà major aniràs davant. Finalment, heu de tenir en compte que la preposició comà es redueix a com i això sí, manté els valors comparatiu i predicatiu que acabem de veure en els casos següents. Davant de l'article, tant si és un article determinat, el, la, els, les, per exemple, el consideren com el millor actor de la història, així ha desaparegut la preposició a, i també desapareix davant de l'article indeterminat, un, una, uns, unes. Per exemple, es va presentar com un amic, així ha caigut també la preposició a. Si recapitulem el que acabem de veure, hem dit que la preposició com té un valor de manera i té un valor de comparació, que la preposició comà, resultat d'afegir la preposició a com, té un valor comparatiu, igual que com si fora, i té un valor predicatiu en qualitat de, i finalment que com a es redueix a com davant de l'article, tant si és determinat com si és indeterminat. Fem uns exercicis per a practicar el que acabem d'exposar. Es tracta d'una sèrie de frases en les quals hi ha buits que haureu d'omplir amb les preposicions com i comà. Les frases són aquestes. El que heu de fer és parar el vídeo, fer les oracions i tot seguit us espere amb les solucions comentades. Molt bé, comentem les solucions a aquests exercicis. En primer lloc, teníem la frase mengen com porcs. La solució correcta és mengen com a porcs, un valor comparatiu, com si foren porcs. La segona frase era no el tractaven director i la solució correcta és la preposició com a director. La tercera deia Vicent discutia un boig i la solució correcta és posar només com. Com que teniu davant l'article indeterminat un, la preposició a cau. Per això és com un boig. La següent frase era la paraula mèdic s'usa adjectiu i la solució correcta és com a adjectiu, és a dir, en qualitat d'adjectiu. A l'autobús anàvem figues en cofí, la solució correcta és com a figues en cofí, un valor comparatiu. I finalment, paga-li 30 euros, senyal, la frase correcta seria paga-li 30 euros com a senyal. Veiem ara les preposicions cap i capà. Aquestes preposicions tenen un valor locatiu per a indicar en direcció a, però sense arribar al punt final del recorregut. Cap a s'usa en tots els casos excepte en els següents, en els quals es redueix a cap. En primer lloc, davant dels demostratius, aquest, aquells o aquell, per exemple, caminarem 2 hores cap a aquella muntanya.
I, en segon lloc, davant dels adverbis de lloc que comencen per la vocal A, com per exemple ací, aquí, allà, amunt, avall, avant, arrere, etc., o que comencen també per la vocal E, endins, enfora, enlloc, etc. Per exemple, vine cap ací i després vés-te'n cap allà, o també anem cap amunt. Fem uns exercicis també per a aquestes preposicions. Són semblants a les que acabem de fer per a com i coma. Es tracta de frases en les quals heu d'omplir buits. Feu els exercicis, pareu el vídeo i us espero d'aquí un moment amb les solucions. Molt bé, comentem quines són les solucions a aquests exercicis. La primera frase era ens vam trobar anant el treball i la frase correcta seria ens vam trobar anant cap al treball. La següent, fes-te allà, fes-te cap allà, un adverbi que comença per la vocal A, per tant cap. Hem d'anar a aquesta zona, hauríem de posar cap a aquesta zona, tenim el demostratiu. Per eixir hauràs de fer el cotxe arrere, com que aquest adverbi comença per A, hauríem de posar només cap. I finalment baixàvem el riu, la preposició seria cap a, amb la contracció cap al riu. Us deixo bibliografia per si voleu ampliar aquesta qüestió, tant en suport paper com també material en línia. Moltes gràcies, us deixo les meves dades de contacte.